Bon vespre a tots i a totes i gràcies per ser aquí. Avui compartirem la cantata dels alumnes de sisè, on aquest any farem un viatge a l'adolescència, una etapa plena de contrastos on hi conviuen moltes emocions. Una etapa en què pot aparèixer la incomoditat, la soledat i la sensació que ningú t'entén, però també les ganes de trobar el teu lloc, de connectar amb els altres i de començar a entendre qui ets. I és exactament en el moment on es troben molts dels protagonistes que avui són a l'escenari, a mig camí entre la infància i l'adolescència, amb la mirada oberta al que vindrà. Avui també celebrem la unió d'esforços, perquè la cantata és fruit del treball conjunt entre els alumnes, els mestres, els professionals i els diferents serveis, que han sabut crear plegats una gran experiència artística i educativa. Per això, abans de començar, m'agradaria agrair a les persones que l'han fet possible. A la Janet Porter, compositora, narradora i veu solista, per posar-hi l'ànima i la veu. A la Vanessa Carreras, pel seu treball com a directora musical i escènica. Els músics que avui ens acompanyen, el Valentí Carol, el David Mayo, el Víctor Nin i l'Esther Amorós. A l'equip de l'Escola La Pau, Badruna, Sant Josep i Jacint Verdaguer per creure-hi i fer-ho possible. El Col·legi Sant Josep per deixar-nos l'espai. El Servei de Via Pública i Comunicació per acompanyar-nos en tot el que fem. El Servei d'Educació i en especial a l'Olga per entomar el projecte any rere any. I els alumnes, els cantants i grans protagonistes d'avui. Espero que gaudiu de la cantata i ara dono pas al Pere Bernet, l'alcalde de Sant Sadurní, que també us vol dedicar unes paraules. Gràcies. Què tal? Bona tarda. Abans de començar, escalfem una mica la veu. Com esteu? Benvolgudes famílies, mestres, membres de la comunitat educativa i, sobretot, benvolguts nois i noies de sisè de primària. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada tan especial. Avui ens trobem aquí per celebrar la vostra cantata, una mostra més del vostre esforç, de la vostra creativitat i de tot allò que heu après durant aquestes setmanes aquí assajant a diferents indrets de les vostres escoles. Aquest acte d'avui no és només una interpretació musical, és també una manera d'acomiadar l'etapa de primària. Sabem que heu crescut molt, que heu compartit moments importants amb els vostres companys i mestres i que heu viscut experiències que segur que recordareu sempre. A més, aquestes setmanes heu tingut l'oportunitat de conèixer nois i noies d'altres escoles del poble, que qui sap, potser alguns d'ells o elles seran els vostres nous companys a l'institut l'any que ve. Per això aquesta trobada és també una manera de començar a fer comunitat, d'enllaçar camins i de retrobar-vos més enllà d'aquí a l'ESO o on sigui. Us vull felicitar per tot el que heu aconseguit fins avui i encoratjar-vos a seguir endavant amb ganes, amb curiositat i amb respecte. El futur us espera i comença amb un pas tan bonic com és el que fareu avui, compartir la vostra veu i el vostre talent amb el poble. Moltíssimes felicitats i gaudiu molt d'aquesta cantata. Moltíssimes gràcies. Bon vespre a tothom. Abans de començar, us volíem comentar que en l'última cançó us convidem als pares i familiars a cantar amb nosaltres l'última estrofa de la cançó. La teniu en el programa on diu el text que pares canten amb els nens. Jo em giraré i entreu, d'acord? Espero que us agradi i comencem.
En Leo era un noi normal i corrent de quasi 13 anys, que vivia amb els seus pares en un bonic pis d'una petita ciutat. Els seus pares sempre havien sigut com els seus herois. Sempre eren allà quan els necessitava, ho sabien tot i eren màgics. Però darrerament ja no era així. Per una estranya raó havien canviat. Ara el seu pare sempre el rondinava i la seva mare no parava de donar-li ordres i de queixar-se de tot el que feia. Ja no l'entenien, se sentia sol. A casa ja només estava a gust quan es comunicava i jugava amb els seus amics per internet. Fins llavors, tot havia sigut bastant fàcil. Ell era el reiet de la casa i ells els millors pares del món. I tots eren simpàtics i divertits. Però ara ja no. Ara, fins i tot, ell era lleig. Es mirava al mirall i no era ben bé ell. La seva cara amb aquell nas estrany, els granets i fins i tot un borrissol de pèls al bigoti. Era ridícul. I el cos també se'l notava diferent.
Però el que el descol·locava més eren els seus pares. No podia entendre el que havia passat. Potser li havien canviat? Potser havien vingut uns alienígenes i havien ocupat els seus cossos? Déu meu, era possible? Però llavors ho haurien fet amb tots els adults, perquè tots estaven igual de rars. Quina bestiesa. Això no era, segur. Doncs llavors què era? Què feia que els seus pares i el món adult en general fos ara tan diferent, tan difícil? Perquè la calma s'havia tornat tempesta i la felicitat angoixa. El que el Leo no sabia era que els seus pares estaven igual de preocupats, però el motiu de la seva angoixa era ell. Per ell s'havia convertit en un petit monstre egoista que només tenia temps per als seus amics d'internet i que ja no volia saber res d'ells. Se sentien tristos i menystinguts, però sobretot impotents davant d'una situació que no entenien i no sabien com canviar. No ho havien fet bé fins a aquell moment? Ells pensaven que sí. S'hi havien esforçat molt, havien treballat per ser una família feliç. I ara? Perquè em tracta així, jo que sempre l'he cuidat, jo que sempre he sigut al seu costat. Per què tanta duresa? Per què tant silenci? Per què no em deixa apropar-me a ell? Parlem, digues què és el que ens distancia. Et veig tan trist i no puc fer-hi res. No puc fer-hi res. Abraça'm com quan eres un nen petit. Recordes les abraçades
aquest sentiment de frustració i d'impotència. Necessito que torni el meu nen. Parlem, digues què és el que ens distancia. Et veig tan trist i no puc fer-hi res. No puc fer-hi res. Abraça'm com quan eres un nen petit. Recordes les abraçades. Ho curen tot. Estic parlant a una porta. Estic parlant a una porta. Dia rere dia, la distància es feia més gran, més evident, i els nervis semblaven uns corcs que es menjaven qualsevol intent d'entesa o de comunicació. Per què no ens entens quan et volem ajudar, quan volem que siguis feliç? Per què no fas l'esforç d'entendre el que és millor per tu? Per què no ens aneu quan et volem ajudar, quan volem que siguis feliç? Per què no fas l'esforç d'entendre el que és millor per tu? Vull entendre el que dius, vull entendre el que voleu, vull entendre per què t'enfades, vull entendre per què passes. Vine amb mi, anem a parlar, fins que aconseguim entendre. Vine amb mi, anem a parlar, fins que ens puguem respectar. Fins que ens puguem respectar. Fins que ens puguem respectar. Estava clar, així no podien continuar. L'angoixa que sentien els pares, la que sentia ell. Un dia que estava a l'escola, en Leo va trobar la seva amiga Maria plorant en un racó amagat. Va seure al seu costat i ella li va explicar el que la preocupava. En van parlar durant tot el pati i en sortir de l'escola van seguir fins que els seus recorreguts fins a casa se separaven. La Maria estava millor, però continuava trista quan es van separar i el Leo es va quedar molt preocupat. Quan va ser a casa, va recordar com els seus pares sempre eren al seu costat quan de més petit tenia algun problema o estava trist. I ara ho estava, de trist, preocupat per la seva amiga. I no sabia com la podia ajudar. Així com que deixant de banda les seves històries, va anar amb ells
i els hi va explicar. Lluny de fer-li mala cara, els seus pares el van abraçar. Quina sort que té la Maria de tenir un amic com tu. Li van dir que el millor que podia fer era el que ja estava fent, ser un bon amic, ser al seu costat en aquest moment difícil i recolzar-la en el seu procés, sigui quin sigui, porti on porti, fins que ella entengués el que li estava passant. En Leo es va sentir més tranquil i va fer un missatge a la Maria perquè sabés que ell sempre seria al seu costat i que podia comptar amb ell. Però alguna cosa més va passar. Els seus pares havien tornat i havia pogut parlar i l'havien animat i l'havien ajudat. Això el va decidir a explicar-los altres coses que el tenien preocupat. I llavors va ser conscient que ell no era l'únic que tenia problemes i angoixes i que parlant, com el quasi adult que era, inclús podia ajudar els seus pares. Alma
Sí, després d'aquelles converses, tots tres van ser conscients que les coses no havien canviat tant, que seguien sent els mateixos, però en un moment diferent de la vida, però que podien parlar, retrobar-se, entendre's, que només calia fer un petit esforç de paciència i comunicació de tots plegats. Aquell vespre, asseguts al sofà, es van fer una promesa. Jo et prometo que et valoro, jo et prometo que pensaré en tu, jo et prometo que sempre et tindràs a prop. És tan tonto enfadar-se, és tan tonto no mirar d'entendre's, és tan tonto prendre totes discussions que no porten enlloc, és tan tonto fer-se mal, és tan tonto no parlar-se, és tan tonto fer-se tonto i no voler saber res. Jo et prometo que t'escoltaré, jo et prometo que t'hi tindré compte, jo et prometo que intentaré entendre't a tu i al teu món. Jo et prometo que t'escoltaré, jo et prometo que et cuidaré, jo et prometo que t'estimaré i t'ho faré saber. Jo et prometo que t'escoltaré, jo et prometo que t'intentaré entendre's, jo et prometo que intentaré entendre's a tu i al teu paranyó. Jo et prometo que t'escoltaré, jo et prometo que no parlar-se, jo et prometo que t'estimaré i t'ho faré saber. Bravo! Molt bé, nois. Heu fet molt bona feina. I res, volia dir poques paraules d'agraïment perquè tot això funcioni, hi ha molta gent darrere i volia molts aplaudiments, especialment a la regidoria d'Educació, l'Olga Morència, per estar al capdavant d'aquesta organització. Un aplaudiment, sisplau. També a la brigada per ajudar-nos a col·locar cadires i l'entarimat. Un agraïment molt gran també amb el Departament de Disseny Gràfic, el Jesús Farinyes, pels seus cartells i programes tan bonics. Agraïm també a l'empresa Citec per posar-nos llum i so aquest dia tan bonic. Gràcies.
agrair al Col·legi Sant Josep per deixar-nos aquesta pinta tan bonica per celebrar. I bueno, els meus músics, perquè sense ells no hi hauria música, al piano i violoncel, Esther Amorós. El clarinet i saxo, David Mayo. A la guitarra, el Víctor Lin. I bateria, Valentí Carol. A la narradora, cantant i compositora de la cantata Què el què, Janet Porter. I segueixo agraint als professors de música de les escoles per la dedicació a les seves aules tots aquests mesos, al Carles Ferrer de l'Escola La Pau. L'Àngels Aniorte de l'Escola Badruna de Sant Sadurní. Per la Fàtima Massaguer, que és la seva primera cantata, de l'Escola Jacint Verdaguer. I a la Laura Salvador, del Col·legi Sant Josep. Gràcies. I ara sí, felicitar els protagonistes d'avui, els alumnes de sisè. Bueno, com que veig que us heu quedat amb una mica de ganes de cantar, oi que sí? Doncs repetirem l'última cançó, jo et prometo, on ens prometem moltes coses. Respectar-nos, escoltar-nos, entendre'ns en un mateix món, si és possible, i sobretot estimar-nos. Així que pares i familiars i qui vulgui, animeu-vos a cantar amb nosaltres, ja que sou part important i molt implicada en aquesta cantata i en la vida dels vostres fills. Així que som-hi. Gràcies. Jo et prometo que et valoraré, jo et prometo que pensaré en tu, jo et prometo que sempre em tindràs a prop. És en tot no fallar-se,